Hola, molt bon dia, amics de Valenciana Televisió. De nou així, en un nou capítol, el capítol 7, el que fa 7, de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. És un goig estar en estiu amb tots vosaltres, com sempre, espero que estigueu passant-ho bé. És que esteu treballant encara, que tingueu un temps per a anar a la platja, per anar a la piscina, per a pegar-vos una bona dutxeta fresca, per a beure una bona horxata valenciana, que tan bona està, però que és una miqueta cara. La veritat és que podia estar a uns preus una miqueta més assequibles, però en fi, que ho passeu bé. Un nou capítol, el capítol 7, en el que anem a tractar dos parauletes més. Aquestes dues parauletes són paraules que les diguem molt sovint d'una forma natural i que són correctes. La Real Acadèmia de Cultura Valenciana, en el seu Diccionari General de la Llengua Valenciana, les arreplega com a les correctes i són les que tenim que dir. Aquestes dues paraules són assunt, en dos esses, i accent. La segona paraula no és habitual. La segona paraula, perdó, perquè nosaltres diguem asiento, però la paraula correcta per a dir asiento és assent, en dos esses. O assentador, també podríem dir, però la que reflecteix i la que arreplega la Real Acadèmia de Cultura Valenciana en el seu Diccionari General de la Llengua Valenciana com a correcta és assent. Esta paraula està sent substituïda per la catalana seient, en i llatina, seient. Els valencians mai hem dit seient per a la cadira o per a l'asiento. Assentar-se, hem dit sempre en valencià, és correcte, assentar-se en valencià. Seure no és una paraula normal de la llengua valenciana, ve del català, però la paraula seure la tractarem en un posterior capítol. Així anem a tractar la paraula assent, de assentar-se. El asiento en valencià és assent. Prenga vostè aquest assent, assentes en eixe assent. Ja veig jo i calcule que vosaltres esteu dient, però si nosaltres no hem dit mai assent, bueno, és una paraula normativa que la Real Acadèmia de Cultura Valenciana ha acordat que se diga assent per a asiento i no seient. Repetisc, assent en dos esses és correcte per a dir asiento i no seient en i llatina, que és la forma catalana. Una altra paraula que en valencià sí que és molt correcta i molt habitual. Assunt, en dos esses, s'escriu correctament en valencià. Assunt. Assunts interns, assunts de qualsevol classe que tenim que tractar, estic solucionant est assunt. Assunt és per a dir el que en castellà diguem assunto. El català, el barceloní, el dialecte català barceloní, ha normativitzat i ha normalitzat assumpte. Mireu si és difícil de pronunciar i artificial esta paraula. Bueno, pues la correcta, la paraula correcta en valencià és assunt, en dos esses, enmig de la paraula, entre la A i la U, assunt, per a dir asunto en castellà, i la que no hem de dir i la que és incorrecta perquè és de la normativització catalana i no és habitual ni tampoc la reflecteix la Real Acadèmia de Cultura Valenciana és assumpte. Assumpte és una paraula artificial
que han normativitzat els catalans per a dir assunt i és la que no tenim que dir. Res més, amics, ara fem el repasset, com sempre, a les dues paraules. Assent, de assentar-se, per al asiento. Assent en dos S, entre la A i la E, dos S, assent, en T final. Prenga vostè este assento, prenga vostè cadira. El problema és que la cadira i l'assent són diferents. Encara que podríem dir també prenga cadira o prenga lloc, com s'ha dit sempre habitual en valencià. Però com sempre n'hi ha paraules que s'afegeixen a la llengua i que hem de normativitzar, la Real Acadèmia de Cultura Valenciana normativitza assent per a asiento. No tenim que dir seient en i llatina després de la E entre les dos Es. Per tant, assent correcte, seient incorrecte. Seient és català barceloní. I la segona, assunt, és correcte, assumpte, incorrecte. Res més, este és el capítol 7 de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Esperem que seguiu passant un bon estiu. Es despedís Josep Lluís Ferri per a Valenciana Televisió. Passeu-ho bé. Adeu.